Pa d'Aquí, Forn i Tradició és una marca creada conjuntament el 2016 per l'Associació de Forners i Pastissers de les Illes Balears i l'Institut d'Innovació Empresarial, amb l'objectiu de donar valor al pa elaborat de manera tradicional i amb productes locals. La marca Pa d'Aquí està tenint molt d'èxit perquè ha arribat molt bé a Eivissa, ha arribat molt bé a Menorca i està també bastant bé a Mallorca, no? Tenim més de 300 fons adherits a la marca. Aquest matí, al Centre Cultural de Jesús, s'ha presentat la nova aplicació de Pa d'Aquí, que ja acumula més de 3.200 descàrregues i permet apropar l'oferta dels establiments a més persones consumidores. Este distintivo que permitirá también distinguir un poco la competencia y también al usuario pues le da un poco de información sobre el producto que se elabora aquí en nuestra tierra. La iniciativa busca reivindicar el comerç i la producció sostenible i de proximitat per contrarrestar la forta competència de la producció de pans industrials. És per això que els establiments adherits han de complir uns requisits mínims. Que no siguin productes d'elaboració industrial, un 70% mínim d'elaboració pròpia, i que a més dins d'aquesta elaboració pròpia comptin en dues varietats que siguin específicament locals. L'aplicació permet a les persones usuàries saber quins establiments es tenen a prop i amb quins productes. Són productes molt típics de zones determinades i que tenen un valor de caire local, artesà i de qualitat molt elevat. El pa de xeixa, el pa pagès, el llonguet o el coc són alguns dels pans tradicionals de les illes que es podran trobar en algun dels 10 punts de venda que es troben a Eivissa o dels 3 de Formentera.